Bueno, l'hospitalitat és una virtut clàssica, està en l'Antic Testament, està al Nou Testament, està a l'Islam, està al judaïsme, està al cristianisme i altres tradicions. Val? Però en canvi és un valor universal. És a dir, és difícil trobar una persona que no reconegui que és més valuós ser hospitalari que ser inhòspit, no? I que ens agrada quan som ben acollits, no? És igual si vostè és creient, no és creient, és ateu, és agnòstic, és musulmà, és cristià. Doncs es tracta de veure com un valor que té una profunda arrel cristiana, en el cas de Sant Joan de Déu, es pot traduir en una traducció secular, de tal manera que persones que no comparteixen les conviccions cristianes són capaces de reconèixer la noblesa d'aquest valor. I això és un èxit, perquè moltes infermeres, moltes auxiliars, molts metges, molts cirurgians, psiquiatres que treballen en una organització mundial com Sant Joan de Déu no participen de les creences cristianes, però en canvi són capaços de cohesionar-los al voltant d'un valor humà però d'arrel inequívocament cristiana com és l'hospitalitat. Aquest treball s'ha de fer i llavors vol dir no hem de renunciar al que som, no hem d'amagar la creu, no hem d'amagar la cara, no hem d'avergonyir-nos, però hem de ser capaços de traduir-ho en un llenguatge que sigui significatiu, no? I dius, bueno, per exemple, no? La paràbola dels talents, avui es parla molt de talent, no? Bueno, anem a parlar de talent, no? Tenim una paraula que parla dels talents. Nosaltres què hem vingut a fer quan eduquem? Acollir un talent d'una criatura que ell mateix el desconeix i els seus pares perquè aquest talent sigui cultivat i doni fruits. Això en pots dir empoderament, això en pots dir acollir el talent, això pots dir fer créixer la persona integralment, però anem a aprofitar aquelles paraules que ja tenim que ens permeten connectar amb el present. En canvi, altres paraules xoquen i produeixen un xoc innecessari. Partim de la base, almenys jo ho entenc així, que la marca és un signe. Sí. I per tant, com deia Saussure, un significant i un significat. Sí. A través d'una sèrie de coses que es capten pels sentits estic expressant la identitat precisament, no? Fer una altra cosa seria allunyar-se de la realitat, no? Per tant, el que cal és projectar aquesta... Quina opinió té que parlem en temes de marca referint-nos a una escola? Perquè, clar, de sortida pot xocar. Sí, d'entrada xoca. I més el que jo estic observant és que cada cop hi ha una colonització en l'espai educatiu de llenguatge econòmic, fins i tot bancari, o fins i tot llenguatge molt comercial, no? També en l'àmbit hospitalari i en l'àmbit social. És a dir, és diferent dir-li un malalt que client. És diferent dir-li a un usuari d'un centre social, que pot ser un alberg, dir-li que és un client, que dir-li doncs, que és una persona necessitada, una persona, un indigent, no? És diferent dir educant que dir client. Nosaltres a la universitat, depèn de quin llenguatge utilitzem, és un llenguatge molt mercantil. Crèdits, inversió, clients, producte, resultat, benefici. Aquest tipus de llenguatge cada cop el veig més que està colonitzant més l'esfera educativa, no? Bueno, perquè al final les escoles són empreses, no? I són empreses que han de funcionar i que tenen salaris i tenen compte de resultats i tenen pèrdues i tenen crisis i han de ser auditades, etc. No? Llavors, la paraula marca, clar, és una paraula que associem bàsicament al món de la publicitat, al món de l'empresa, però que no associem encara, o rarament, al món social, ONGs, per exemple, al món hospitalari i al món educatiu. Sí, en canvi, el món esportiu. El Futbol Club Barcelona és la marca més rellevant de tot Catalunya, no? I de tot Barcelona, que arreu d'on vas al món, doncs l'escut, tothom sap què vol dir? Doncs l'excel·lència, sobretot en el futbol i en altres disciplines, no? Llavors, jo crec que la marca ha d'existir, però la marca ha de reflectir el que realment és una institució. És a dir, per parlar d'una ètica de la marca per mi vol dir que hi ha d'haver una relació de simetria o de correspondència, no? Poso un exemple. Quan un veu el logo de Harvard, automàticament ho relaciona amb la institució universitària més excel·lent del planeta, a jutjar per tots els rànquings on apareixen. La pregunta és, això és una realitat? Vol dir que aquesta marca, Harvard University, relacionem amb l'excel·lència. Llavors, a mi em sembla que el que hem d'exigir és que les marques reflecteixin allò que és la realitat. Per tant, ni que inflin ni que desinflin, no? I això també ho hem d'exigir de les organitzacions escolars, no? Però a mi em sembla que sí, que és bo que les organitzacions siguin conscients de que tenen una marca que projecten al món,
que puguin ser capaces de definir-la i a la vegada de dotar-la de contingut, i que ell signe aboqui un significat real, no un significat fictici, no? I això vol dir que sapiguem verdaderament donar-li el contingut que té, i això val doncs per McDonald's, i val per Yahoo, i val per Amazon, i val per Facebook, no? Doncs també val per les escoles i també val per les universitats. Però d'entrada he de dir que és un concepte molt estrany pels educadors socials, pels treballadors socials, per les infermeres. Això de marca ve més del món de la publicitat i de l'empresa. Segurament per això hi hem d'entrar. Llavors, ja jutjant la marca escolar, com veus la marca escolar en aquests moments? Home, a veure, s'ha de distingir, certament. És a dir, primer de tot, què tenim al país? Tenim una gran riquesa de projectes educatius. L'àmbit públic, àmbit privat, àmbit concertat. Tenim una gran riquesa de projectes educatius. També en l'àmbit públic no són uniformes ni homogenis. A vegades diem escola pública, posem una etiqueta i posem tot al mateix calaix. Això és una pregunta, però ja la saltem, és precisament això, no? És un error. És a dir, també en l'escola pública hi ha diversitat notabilíssima de centres educatius amb sensibilitats diferents, amb projectes educatius diferents, siguin rurals, siguin urbans, i per tant, de la mateixa manera que l'escola privada no és un tot uniforme, ni l'escola concertada tampoc és l'escola pública. Això és el primer que vull significar. I hi ha escola pública amb molt prestigi i reputació, guanyat amb anys i amb resultats que s'han pogut verificar, allò que en diuen avui evidències, però també hi ha escoles concertades i privades que han assolit unes grans excel·lències i uns grans resultats, i al contrari. Per tant, d'entrada, evitar el maniqueisme fàcil, públic dolent, privat bo, o al revés, públic bo, privat dolent. A mi aquestes formes de maniqueisme em semblen grans simplificacions. Segon, com està? Doncs hi ha una gran diversitat de projectes, no? Ara, el que és important de subratllar és que per mi aquesta diversitat de projectes és riquesa educativa d'un país. És a dir, el fet de que hi hagi escoles amb criteris distints, amb maneres d'ensenyar diferents, naturalment que l'Estat ha de garantir uns mínims, i ha d'inspeccionar aquests mínims, i ha de garantir naturalment els drets, i ha de garantir l'equitat, per descomptat, però a la vegada no pot ni ha de uniformitzar, perquè la uniformització ens empobreix, és a dir, i això val per la diversitat religiosa, per la diversitat lingüística, per la diversitat, per descomptat, escolar o educativa, no? Per tant, jo crec que és els dos possibles extrems són o bé la uniformització, que porta a una reducció de l'autonomia institucional i al final la redueixes a pura ornamentació, o bé al contrari, que és una potenciació a l'extrem de cada autonomia institucional, però llavors és un caos, perquè ja no s'asseguren els mínims, perquè ja es tenen uns criteris molt diferents dels altres, i llavors, clar, no garanteixes l'equitat i la igualtat d'oportunitats. Però jo crec que és enormement positiu que tinguem diversitat educativa, diversitat de projectes educatius, i que els pares i les mares puguin, en virtut dels seus criteris, valors, conviccions o creences, discernir a on volen portar els seus fills. Si hi ha alguna cosa, algun consell concret a les escoles en aquest àmbit? Sí, n'hi ha un que jo estic veient molt a les escoles que vaig, no? Primer, superar la moral de derrota. Hi ha escoles que tenen moral de derrota i una mirada nostàlgica. També universitats, ja no parlo de seminaris, això és un capítol a part, Quina és la moral de derrota o la mirada nostàlgica? Abans sí que tot anava bé. Això és la mirada nostàlgica. Cualquier tiempo pasado fue mejor. Allò de Manrique, no? No és veritat, no? Però ho diuen sobretot referint-se a molta natalitat, el professor tenia autoritat, els pares eren respectats, el professor fins i tot se li feien regals i obsequis quan acabava el curs. És a dir, hi ha una tendència que és lo d'abans sempre era millor, i el que ve és incert, el que ve és fosc, i el que ve és molt angoixant, perquè ens portarà a modificar el que hem fet fins ara. Llavors jo el consell diria que veure allò que ha de venir com una oportunitat. No és fàcil,
sobretot si allò que ha de venir, per exemple, a nivell personal és una malaltia, no? O és una persona que ha d'estar 6 mesos fora de la seva activitat laboral. Mira-ho com una oportunitat. D'entrada no t'agrada. Tens la teva vida laboral, tens els teus viatges, tens la teva... Però, dius, tens una oportunitat. Estaràs quiet durant 6 mesos, vés a saber el que pots llegir, vés a saber el que pots escriure, la música que pots escoltar, les converses que pots tenir. Per tant, hem de ser capaços d'ensenyar a les escoles que davant d'allò incert i davant d'aquests escenaris tan canviants i tan transformants que estem vivint, no practicar la moral de derrota, no practicar la mirada nostàlgica, sinó veure la novetat com una oportunitat. I això observo que hi ha un sector del món educatiu que no ho fa i que sempre s'està llapant les ferides. Per tant, mireu-ho com una oportunitat i no només com el final d'un món.